T'has fixat que des de fa uns mesos a certs resultats de Google hi apareix una fotografia? O que quan fas cerques del tipus quina edat té el Messi, ara et dona resultats amb una resposta directa, amb la data exacta del Messi? Doncs això és el que anomenem la web semàntica i aquest tipus de dades s'anomenen dades estructurades. En aquest vídeo el que veurem és com funciona i com en pots treure profit pel teu establiment per obtenir un avantatge competitiu. Anem a mirar-ho. Durant el 2016 s'anirà desplegant el que s'anomena la web semàntica, un intent per part dels cercadors d'entendre el contingut dels llocs web per crear millor les fitxes de les pàgines dels resultats de cerca. Per això, durant el 2012 ja es va crear un consorci, anomenat Schema.org, que va començar a establir uns estàndards en les bases de dades, de manera que les dades dels llocs web quedessin millor estructurades i que els cercadors les entenguessin. Formen part d'Schema.org Google, Yahoo, Microsoft i Yandex, els 4 principals cercadors. Les dades que es poden mostrar estructurades són, per exemple, receptes de cuina, esdeveniments, productes, llocs, restaurants, persones. Trobaràs la llista sencera en aquest lloc web. Com puc marcar aquestes dades de manera que Google les reconeixi fàcilment? Hi ha diverses possibilitats. Si el teu lloc web està creat amb WordPress, Joomla, Drupal o qualsevol altre gestor de continguts, llavors només cal que t'instal·lis el plugin d'Schema.org adequat a les dades que tinguis i ja està. Començarà el marcatge de forma automàtica i en pocs dies tindràs a Google les receptes del teu restaurant en foto i per tant seran molt més visibles. O els concerts que organitzes apareixeran en la fitxa enriquida i tindran més visibilitat. Si per contra el teu lloc web està fet a mà, hauràs de fer el marcatge a mà també i per tant hauràs de parlar amb el teu webmaster. Trobaràs més informació a Google Search Console, l'antic Google Webmasters. Quan hagis completat el marcatge semàntic del teu lloc web, pots comprovar si Google i la resta de cercadors el poden llegir bé. Això ho pots fer en aquest lloc. Bé, espero que aquesta informació t'hagi estat útil. Molt poca gent sap com funciona en l'actualitat el marcatge de dades i la web semàntica, així que si aconsegueixes marcar les del teu lloc web tindràs un avantatge real sobre els teus competidors. Ens veiem en el proper vídeo.